Hotel RH Bairen, en Spa de Gandia, el nostre escenari habitual d'aquest temps de magazín. Molt bona vesprada. Ens hem vingut fins així eh, per a donar pas a este temps de magazín que avui tornem a posar la mirada en els premis empresarials, els premis FAE, els premis de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR. Després demà arriba el moment, lloc, Centre Polivalent d'Oliva. L'hora a les 8. A les 8 arrenca la gala, però mitja hora abans, a les 7 i mitja, nosaltres començarem en directe la retransmissió d'aixos premis FAES, per a que vostès disfrutin. Farem entrevistes, així és que prenguen bona nota eh, per a compartir amb nosaltres aixos reconeixements. Avui és el torn de dues categories més. Per una banda, eh, premi a la innovació eh que va a recollir la empresa Autiz Ingenieros i l'altra categoria que avui centrem nosaltres l'atenció és internacionalització empresarial, que recau en l'empresa Cañamás Hermanos SA. Ens anirem ràpidament fins al salons de Foment de Gandia perquè allí hem gravat les entrevistes a les dues persones responsables d'aquestes dues empreses eh que són part del SIS premis que van a lliurar-se després demà en la gala dels Premis Faix. També avui els proposem una curiositat. Ja sabent que el parlar, el valencià, té moltes diferències a l'hora de parlar-se, depèn si hi ha una població o una altra, fins i tot el, dins del territori de la nostra comarca. El parlar de la Safor. Ese és el títol de la tesi que ha realitzat un jove, Joan Giner, i que fa una anàlisi de les diferències a l'hora de parlar el valencià dins de la nostra comarca, ja saben, allò de que en Gandia pitxen, en Oliva parlen en la E, Olive, així és que, aquestes curiositats, anem a parlar-ne també en el programa d'avui. La primera parada, dues categories més dels Premis Fais. Tot va arrencar en 1929 i ara rep el Premi Internacionalització Empresarial. Estem parlant d'una de les categories d'estos Premis FAES que s'atorguen este dimecres 15 i que, recordem, van a poder seguir en directe així en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com a partir de les set i mitja. Arrencarem nosaltres abans de la gala de lliurament de Premis per anar entrevistant alguns dels protagonistes. Y uno de esos protagonistas, la acaba de nominar, es esta empresa que va a Rebre, Internacionalización Empresarial. Es el nombre del premio que va a Rebre, la empresa Cañamás, Hermanos S.A. Això es porta fins a la localitat d'Oliva i així tenim amb nosaltres el seu cofundador. Ell forma part de la tercera generació. Ara parlarem dels inicis. Miguel Cañamás, Miguel, molt bona vesprada. Bones, bon dia. Bueno, deia jo, eh, vostè pertany a la tercera generació perquè tot va començar en 1929 amb son huelo, el huelo Kiko, Francisco Cañamás Parra. Parra. Francisco Canyamàs Parra, en l'any 29, pues, l'home en les seues eh, possibilitats, diguem, eh, materials i intel·lectuals, doncs pues, vas començar ja a fer exportació uh -huh. en companyia d'altres socis i eh, carregaven motoveleros sobre els ports de Sete i Marsella, sí. Uh -huh eh, sí, sí. alguna vegada no, s'ha separat en, en casa eh, va ser molt arriscat en aquests en aixos inicis ja directament posar-se a, a, a exportar Sí, i, i, sobretot la manera de carregar els motoveleros que tenia que ser en barques de rem des de la platja d'Oliva sí. per entrar en alta mar i des d'allí passar les caixes al, al velero i tal bueno, bueno, després va vindre la guerra i tot això es va acabar eh? va vindre la guerra i es va acabar. Estome ja no va continuar amb la seva activitat i van ser els fills en la postguerra, els fills que són mon pare i els dos germans. Eh, tots, tots tres, hi han faltat. Eh, bueno, van reprendre l'activitat i eh, uns quants anys després, quan jo tinc eh, 17 anys, pues, m'envien a Alemanya a aquell món l'any 60, a veure aquell món com era. Aquell món estava pues, evolucionant, en fa que la riquea, però en moltes traces encara de, de bombardejos i tal, i això em va un poquet... En va, em en va ensar. Vaig estar dos hiverns, dos, dos mitges campanyes de taronges allí i me'n vaig tornar a Espanya perquè la vida en Alemanya era, era dura, no? Mentrestant, el pare i els dos germans pues, continuaven les seues activitats eh, de la manera que podien, cara a França, que estava contingentat, jo no sé si la gent se'n recordarà encara de tota aquesta època, que el sindicat donava uns cupos setmanals de drets d'exportació, fins que en l'any, no sé si va ser el 62, 63, en fi, degut a la independència d'Argèlia, de França, França va obrir les portes a la citricultura espanyola i en l'any 64 me'n vaig anar a França. I allí vam fundar una empresa que existeix, que està actuant eh, des d'entonces, així eh, esta segona generació va donar pas poquet a poquet a la tercera generació que és la, que és la seua que és la meua, jo sóc el major de la tercera generació després estan els altres cosins i ara ja de la tercera generació pràcticament ja no queda ningú estan tots ja, ja són tots majors i està ja portant el negoci la quarta generació. Ah. Eh, I... quin, quin balanç faria vostè? Perquè vostè ja actualment eh, ja s'ha retirat, està a la quarta generació. Eh, jo suposo que tranquil perquè haurà deixat l'empresa en bones mans. Sí, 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 no. el meu germà i jo, que som, diguem, els dos majors de la tercera generació, encara estem vigilant-la, però ja no, la, ja no la portem. La porta la gent jove, i estem satisfets de la manera en què evoluciona l'empresa. Estem parlant que llavors d'un sector eh, cítric, el camp, diverses crisis al llarg de, de la història que haurà patit vostè els, les, sí. els seus eh, familiars de les altres generacions, moments durs, suposo. Sí. Des de l'any 85 anem en crisis de recrisis. Mm. És a dir, que portem 35 o 36 anys, no? Sí. Bueno, però així estem sí que és veritat que cada vegada la competència internacional es fa sentir més eh, tenim Marruecos que ja era algo però és més de lo que era tenim a Turquia que està apretant molt en els països de l'est d'Europa tenim a Egipte que està apretant-nos per tots els puestos en uns costos irrisoris comparats amb els nostres Després tenim, en la temporada d'estiu, Àfrica del Sud, tenim allà també un gran competidor. Però, diguem que les empreses estem resistint, estem resistint, però la rentabilitat no és ni molt menys el que era fa 20 o 30 anys enrere. Uh -huh. canviant molt ha canviat, eh, eh fa més complicada la cosa i, i el fet d'esforçar-se de, eh, encara més per a mantindre's ahí en el, en el mercat eh, que això és eh, un esforç dia rere dia. Sí, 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 així no és, així no és. Sobretot tenint en compte que la gran distribució europea que està centralitzada en molt poques mans representa avui pues, el 80% del... controla el 80% del consum i entonces pues eh, la mundialització és total la competència és global i eh, hi haurà víctimes és precís que hi hagi víctimes perquè això està fent-se molt dur com estem portant morats personalment endavant? Pues, eh, a base de, de reduir els beneficis al mínim, a la mínima expressió, en, eh, fent un gran esforç d'inversió en finques pròpies, en produccions pròpies, eh, seguint capdelanters en, en varietats, buscant sempre el produir la varietat le, o les varietats que pensem que el consum va anar a més i reduint les que van a menys, noves varietats que mos cada any, eh, l'esforç és gran. És gran no per a guanyar diners, sinó per a mantindre's. Eh? Bé, bueno, algú ho han fet bé quan ara s'es dona el premi a internacionalització empresarial. Bueno. Això vol dir que han sabut eh, mantindre el seu lloc en l'àmbit internacional. Diguem que recular no hem reculat mai. Sí. No hem avançat, al millor, a gran velocitat, però intentem progressar tots els anys per lo menos en tonatge en beneficis no ho puc dir sacrificis que s'han de fer en moments de la trajectòria eh, Miguel, eh, estem parlant de, de l'èxit, eh, si evidentment eh, pues, eh, ahí està la, la, la mà dels treballadors, estem parlant de 550 persones, però també l'estar al dia en aquesta inversió que vostè comentava en maquinària, estem parlant d'un sector que necessita agilitzar tot el seu ritme de, de treball i la inversió en, en maquinària, tecnologia, això ha sigut un dia a dia. El gasto, el gasto en innovació de maquinària i tecnologia de tots els anys és enorme. Sí. Eh, nosaltres, per sistema en, en l'empresa nostra, som tots els propietaris, som treballadors de l'empresa, no som accionistes. Dir que això del reparto de dividendos i això, això està oblidat moltes vegades. Ara, la inversió no. Els beneficis van primer que res a inversió. I si sobra alguna cosa hi ha ja reparto, però si no hi ha ja reparto cada un viu del seu jornalet. Miguel Canyamàs, cofundador, membre de la tercera generació de Canyamàs Hermanos S.A. Enhorabona, per aquest premi, aquest reconeixement de la resta del teixit empresarial de la comarca, que això és d'agrair en aquest context dels premis. Faix, enhorabona, i el dimecres es veiem allí en Oliva per aplaudir quan repleguin el premi. Molt bé, molt bé, gràcies. moltes gràcies. gràcies. Seguim nosaltres, posem el punt i seguit en aquest programa. Seguim ens queda una de les persones premiades que seran protagonistes en aquesta gala dels Premis FAES. Premi a la innovació. Espera Autis Ingenieros. I està amb nosaltres el seu director general, José Boigues. José, molt bona vesprada. Hola, bones tardes, bona vesprada. Bona, bueno, no abans de res, enhorabona per aquest premi. Per cert, eh, que fa uns anys també va rebre vostè la seva empresa, de mans d'esta casa, el grup Radio Gandia, precisament el premi a la innovació. Eh, clar, un altre premi a la innovació, això vol dir que estan fent bé les coses, suposa que satisfacció, no? Bé, bueno, doncs pues sí, moltes gràcies. La veritat és es que sempre és un plaer que reconeguen una activitat investigadora, innovadora, que fem en Autis, que fa tot l'equip que hi ha en la nostra casa i, i bueno, eh, que reconeguen esta, esta labor i aquest esforç tan, tan intens que fa, que fa la casa, que fa el nostre equip, sempre és, sempre és molt, molt gratificant. Estem parlant, José, de més de 20 anys de, de presència d'Autes Ingenieros, eh, actualment es veurà 120 treballadors, eh, en què treballa Autis Ingenieros eh, perquè hi ha una presència internacional més que important. Eh, què treballa? Bé, bueno, a vegades és difícil explicar-ho, de fet per això de tant en quant hem fet alguna jornada de portes obertes i experiència que repetirem per a convidar a les famílies i per a convidar a l'entorn a que veiem el que fem, de forma molt simplificada, el que fem són projectes i sistemes i solucions d'automatització. El que passa és que l'automatització és un camp molt ample i en Autis Ingenieros estem especialitzats en sistemes automàtics que tenen una gran component d'innovació i entenc, com vull entendre, que per això estos reconeixements a la labor que fem en Autis perquè no fem automatització diguem, convencional, sinó que oferim al mercat, i com bé dies a dia d'avui a nivell global, oferim solucions d'automatització avançades, oferim sistemes d'automatització, sistemes robòtics, sistemes d'inspecció basats en, en tècniques molt, molt avançades, molt innovadores, per a automatitzar processos de producció, processos de fabricació, processos d'inspecció en general. Aquesta particularitat pel que fa a els seus sistemes tecnològics estan des d'un primer moment. Tenia clar vostè que Autos Ingenieros tenia que arrencar en aquesta particularitat? Bé, bueno, eh, el projecte empresarial es comença com a conseqüència d'un projecte final de carrera que ja estava centrat en l'automatització. En aquell entonces era automatització de projectes de recuperació d'energia tèrmica dins del camp de l'energia, i la veritat és que sempre, des d'AUTIS, hem intentat aportar als projectes d'automatització alguna component d'innovació, alguna component sempre oferir als projectes no sols la seva funcionalitat bàsica d'automatitzar o de monitoritzar, sinó sempre aportar alguna cosa més enllà. Això ve un poc derivat del perfil de, de qui es comença l'empresa, que sóc jo, doncs un enginyer de telecomunicacions que està acostumat o que està format per al tractament de, de, de datos, per al tractament de la senyal, i això li dona un caràcter a l'empresa que des del primer moment intenta sempre fer alguna cosa més si a això fer alguna més li afegim un equip brillantíssim d'enginyers i d'enginyeres que, que formen la casa, pues, ha fet que d'aquell projecte final de carrera, d'aquella primera semilleta d'empresa, de, pues, estiguem fent coses eh, de primer nivell en, en tot el món a dia d'avui. Eh, Recordes els inicis, eh, 1999, eh, suposa que incertesa absoluta, eh, o tenia les coses molt clares Mm, com van ser aquests inicis? Bé, bueno, els inicis sempre són uh, un poquet complicats. És de veres i tinc que, sempre ho faig i he de ser molt agraït perquè jo vaig començar de la mà de, de Luis Carpi, un, un empresari de la Safor, i uh, el que sempre he tingut clar són els valors de l'empresa. A dia d'avui, nosaltres els resumim en il·lusió, en esforç i en compromís, i aquests valors sempre han estat intactes i sobre aquests valors es construeix tota la resta. Jo sempre he tingut clar que volia tindre el millor grup d'enginyeria, la millor empresa d'enginyeria per a fer projectes innovadors mai saps el que el va aportar el futur. El que sí que saps és que vols rodejar-te de bona gent, de gent competent, de gent en il·lusió, de gent que vulgui esforçar-se i de gent compromesa. El més important que tenim en la casa és el compromís. Per a deixar-hi dels inicis, clar, el fet de treballar en aquest àmbit internacional, de fet, aquest premi d'internacionalització, Eh, això dificulta, fa, fa que la incertesa siga major. El dependre de molts factors en el mercat internacional dificulta el dia a dia o s'han de tenir en compte més factors a l'hora d'anar gestionant l'empresa? Bé, bueno, és de veres que el reconeixement a la innovació també està lligat a una aventura d'internacionalització important que, que hem començat des de fa ja diversos anys. Eh, en Autis les fronteres mai han sigut un problema per a nosaltres. Eh, fa més de 15 anys fem projectes ja en Estats Units, de la mà de, del grup OFAUS a Cien Gandia, hem fet projectes eh, fotovoltaicos d'energia per tot el món, hem fet projectes d'automatització i és de veres que a dia d'avui tenim una vocació Eh, global, una vocació eh, diguem, internacional molt marcada i això fa que des de fa anys tinguem empresa pròpia als Estats Units i a dia d'avui ja tenim estructura comercial i de desenvolupament de negoci propi en països com Mèxic, com Xina, com Índia i com Japó. Ah. La inversió en IMSS de Massí, això és l'esperit d'Autos Ingenieros? Bé, bueno, és la base. O sigui, sea, en... quasi no parlem de reinversió perquè, perquè podríem dir que tot el que generem és per a reinvertir en millorar els nostres productes, les nostres solucions, eh, els nostres coneixements tecnològics per a fer projectes cada vegada millor, cada vegada més complexes, cada vegada en més volum i cada vegada en un àmbit més global. Anava a fer una última pregunta, però tal vegada aquest Premi d'Innovació ja respon. Innovar vol dir no quedar-se aquest. Eh, jo no sé, pel que fa a les línies de treball d'autos i enginyeros, eh, la idea és mantindre's, o anar ampliant aquests índies de treball pel que fa a aquesta tecnologia, a aquesta innovació, a aquests sistemes? Mai ens quedem, quedem parats. Això seria com retrocedir. En el moment en què quedes parat està retrocedint realment respecte a la resta del mercat. Eh, en Autis tenim una vocació que es materialitza cada dia, és a dir, no, no seleccionem el mes de la innovació, és una tarea, és una tasca diària i permanent de tots els departaments de la casa innovant contínuament per a aconseguir cada dia projectes més innovadors, projectes més novedosos i projectes que ens diferencien i que oferixen al mercat el que nosaltres volem. Acabem de comprovar este premi en la categoria d'innovació no podia anar a altres mans que Autis Ingenieros i encantats de tindre empreses d'este perfil en Gandia, eh, que ens de satisfacció i dona més pes al que és el teixit empresarial representat per FAES. Enhorabona a tot l'equip d'Autis, eh, José Boigues, i el dimecres es veiem en ese directe allí en el set de Polivalent d'Olivar per festa del teixit empresarial. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i sobretot pel reconeixement a una tasca innovadora d'un equip molt implicat i molt brillant. Molt bé, gràcies. Posem ara el punt i seguit, perquè hem de parlar, valga redundància, de El parlar de la Safor. Recorden que si en Gandia pigen, que si en Oliva la faner, hi ha un estudi, un jove, Joan Giner, que ha fet la seua tesi sobre El parlar de la Safor. Curiositats, ahí està. el parlar de la Safor. La Safor com a una comarca ben interessant des del punt de vista dialectal amb una variació forta però poc perceptible per al parlant autòcton no especialitzat. Quasi 600 pàgines de tesi doctoral sobre el parlar de la Safor. És un tema interessant. Com parlem? Parlem bé, parlem mal? Les particularitats a l'hora de parlar en la nostra comarca perquè... Per exemple, a Tavernes tenen les seues particularitats, a Oliva tenen les seues i a Gandia també tenen les següents. Ens identifiquen com a veïns veïnes de cada població de la nostra comarca. Parlem d'esta tesi doctoral eh, perquè van veure en la pàgina de Facebook de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs que fa uns dies eh, oferien una xerrada amb l'autor d'esta tesi doctoral, el Parlar de la Safor, amb Joan Giner Montfort. Nosaltres vam dir, volem parlar amb l'autor de El parlar de la Safor. I està amb nosaltres, així, en el test de Magazine. Eh, Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. bueno, el pas la teva tesi doctoral eh, va ser, la vaig realitzar el 2016, no? Sí, el, 2000, el 2016 la vaig defensar, la vaig realitzar en uns quants anys. Eh, tu eres filòleg, doctor en filologia catalana, Eh, actualment estàs impartint classes eh, en, en l'Institut Historiador Xavàs de Dènia. Eh, ja són més de 15 anys no? com, a, com a professor dedicat a la docència. Sí, sí, passen, passen ràpid. Ja sí. fa uns poquets, uns poquet més de 15 eh, ens interessa aquest tema, del parlar de la Safor, eh, perquè és evident que Ara entrarem al detall un poc de, de cada particularitat, de cada, de cada zona, perquè no podem parlar de, de pobles, eh, particularitats pel poble, sinó parlem per zones, un territori més més ampli que el, un municipi, veritat, Joan? Sí, sí, no. En, en pobles també hi ha diferències. Per exemple, el, parlàvem d'això que eres d'Oliva, tu. Sí. Oliva, el que la resta de la comarca diu un, un agret, diu un, un, sí. un magret eh, a la font que està al costat, que parlàvem l'altre dia en la xerrada, el que la resta de la comarca duen boletes, el que utilitzen els xiquets per a jugar a, a, boletes, sí. eh, allí les anomenen vies, unes vies. En Oliva dir directament perquè estem parlant de les, de les, caniques. Sí, però això són, és el nom que diu la gent jove. <laughs> és una espardenyada de la gent jove, perquè la gent major continua mantenint la, la paraula boletes, jugar a boletes i una, i una boleta la gent jove utilitza ja la paraula castellana, tampoc tota, però molta gent jove, però la gent anciana, perquè també és una de les característiques, els nostres treballs els fem amb, amb, amb la gent anciana, mm. eh, sobretot gent major, eh, nascuda abans de 1940, vaig, vaig fer servir jo. I en aquesta generació trobem un, un estadi de la llengua molt genuí, que, que hi ha determinats castellarismes, com ara, per exemple, aquest que, no, que no fa servir. Ah, eh, com se te va sorgir, eh, com a estudiant de Filologia, eh, fer fet la tesi doctoral, defensada en el 2016, el parlar de la safor? Ho tenies molt clar, quin era eh, el teu treball de, de tesi? Sí, no, això va anar eixint al llarg, de la, llarg de la carrera, que hi ha alguns, alguns aspectes que van cridant més l'atenció i, que, i, que, i que piquen un poquet més, jo sóc fill de, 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 dos pares que són de diferents, mon pare és de Tavernes de la Valdigna, ma mare és de Gata. A Gata se sap que tenim també un parlar marcat, xosa a Xina, en comptes de és a Xina, que és una de les característiques no, del, de los 60, en comptes de 60. A Tavernes també el parlar és un parlar molt genuí, però he viscut sempre amb aquesta dualitat. No? Amb, am... Mon pare se n'anava a tirar pa a la brossa i ma mare deia pe la brossa i se li burlava pa a la brossa, pa a la brossa. Eh, he viscut amb aquesta dualitat també a casa i, i, la vida en els dos llocs, i, i vaig ser tot a partir del parlar de gata, per l'interès que tenia, perquè tot això de, de la Xina, el Xixanta, ve pel contacte entre valencians i, i mallorquins que van vindre al segle d'Esta Terre Poblar. I, i després d'estudiar gata per a fer els treballs d'inici de, del doctorat, el diploma d'estudis avançats, me'n vaig anar a, a per l'altre poble meu, que era, que era Tavernes, i ja vaig anar a per la tesi i, i va néixer Un poc és la passió per la dialectologia i per, i per tot el que envolta aquest món i aplicat als, als meus dos pobles, que són els que he estudiat. Ara en parlaré perquè des de la Safor eh, ja podríem dir un subterritori eh, amb aquestes particularitats, en, en fer referència al parlar, eh, que és la Valldigna, precisament. Eh, però eh, dividiu les zones eh, per zona eh, meridional, eh, central, i tot té relació també amb les comarques veïnes, perquè, clar, el parlar no té un territori tancat, hi ha molta influència exterior. Exacte, en, en dialectologia, d'alguna manera, estem parlant d'un parlar que, hem, que hem heretat, que, que estudiem de les generacions més antigues, però que es conforma al llarg de molts segles. Sí. Com més pròxims són dos pobles, més semblants es tenen. Si els separa un riu, una marjal o una muntanya, doncs més diferències hi haurà. No? i un poc així és com van conformant-se tots tot aquests parlars i les similituds. Dèiem abans que hi havia, diferent, hi havia peculiaritats que són molt locals, no? el Magret, la Via, etc. Dins, dins, la comarca, la Via, per exemple, també repeteix a Callosa, d'en Sarrià. Però després el, el, més usual és que hi ha gent, eh, doncs això, els, terri, els, els pobles que tenen més eh, proximitat i més bon transport, que els han tingut més secularment, no parlem dels transports ara, parlem de, de, del llarg dels segles, doncs tenen més coincidències. Clar. La Valldigna, per exemple, a, a, Tavernes, un altre, un altre localisme seria el Tallacames, que és el que la resta de la comarca li diu un llagostí, no? Mm. però no és usual trobar tampoc moltíssims localismes a tavernes. És més fàcil, per exemple, trobar, quan parlem de diferències, diferències que a Germany en tavernes i la resta de la, de la comarca, de la comarca de la Valldigna, en este, en este cas. Sí. Per exemple, tavernes i la resta de la Valldigna anomenen eh, una, una coeta d'all, un, un pardalet blanquet i negret que camina com si fos una personeta amb una cameta primer i després l'altra, no va fent botets, i que la resta de l'assafor normalment és una, una coeta. Eh, o el tomanil. El tomanil és el nom que predomina la, a la Valldigna per a el que la resta de la comarca diu timó, friola o frígola no? I, i, i moltes vegades és això, i altres voltes són distribucions completament aleatòries i que, i que escapen a qualsevol lògica. Però trobaríem paraules que són localismes, després paraules que agrupen eh, pobles que tenen similituds, proximitat, etc. I després, això, hi han també distribucions aleatòries. El Peter Roget. El Peter Roget, té... ara no recordo el nombre, però pot ser que tinga 20 noms diferents a la, a la Safor. Sí. O la, o la Sota d'Oros, la carta de sí. la Sota eh, en té, en té un, moltíssims, la Xima, la, la Petxilindonga, la, la, la Puteta, la Monga, i molts d'ells despectius, sí. Va, la Senyoreta, eh, en té un, un una animalada. Mm. Per què? Doncs perquè en aquest cas els pobles han, tiu, han sigut molt originals no? a l'hora de trobar noms. Eh, acabes de dir el to despectiu, eh, en la, i, i el, només començar aquesta xerraeta, eh, acabes de dir també que ton pare es burlava de ta mare, el parlar, és motiu de burla eh, mm, mm, eh, amb més o menys mala llet, eh, puga ser, o més o menys estima, però parlar és, eh, ho tenim assumit, que, que és un d'allò de... Veges de... tu. Mm. Sí, i, i tradicionalment ho ha sigut més cara. Jo crec que ara en això ens... També la, la llengua a poc a poc va uniformitzant-se en certa mesura i, i, i les diferències van, van fent-se menys evidents, no? Però en el cas d'Oliva ha sigut una burla clàssica. Oliva... La E. La... No, no, jo és el que dic sempre, que uh -huh. no arribem al nivell de Sueca, uh -huh. però estem allà. Vos aproximeu. En, en el cas d'Oliva és, és, és un dels pobles que, que, que més marcat més ho tenen, perquè dieu casa, oliva, dieu porta i dieu terra. És a dir, les feu totes les que són possibles. A l'interior de la comarca, perquè la, la, resta de la comarca és de porto i de terra, no? i per això és aquesta singularitat d'oliva dins de la safor. A la resta de la comarca primer mira, porto i terra, excepte a la part més interior de, de la Vall de Bernissa, que són de porto, per tant són diferents a vosaltres, però són de terra. I això els agermana amb tots els pobles que fiten per, per l'interior amb, amb la safor. Mm. Perquè al final a vosaltres vos distingeix Porto ai, Porte i Terra sí. i olive, no? Sí. Però a la Safor la distingeix Porto i Terra respecte de tots els pobles del voltant, per l'interior, que són de Porto però de Terra. Mm. I això és una també de les coses que, que la gent de fora nota en nosaltres. Sí. Mm. En aquest cas estem parlant d'aquestes eh, confusions, com tu dius en la teua tesi, de la, de l'A i de la E Atones, eh, Espillar. Eh, en el cas de Gandia, está allò de, de la S sonora, eh, no Ferra Sonora. Exacte. És una particularitat, podríem dir? Sí, és una, cosa que, és una característica del, del València Central, el que popularment s'ha dit València Espitjat, no? eh, que duen eh, Josep, no només la S, sinó també la, el so de, la, G, de Josep, seria sí. Josep, són dues característiques. Ho comparteix també a altres pobles, perquè, clar, Gandia és un, és un illot, perquè el Valencià Central, ara València i tota la zona d'influència, tot el centre del País Valencià, i són tots els pobles d'aixa zona que ho, que pronuncien així, però Gandia al voltant no té cap altre poble que ho faci així. O sí, sigui, està al Grau, està Benipeixcar, que ho fan igual, i la gent més jove de Beniopa i de Benirredrà també ho fa, però els ancians no ho fan. Xàtiva també és un illot, en aquest sentit, fan, fan el mateix. Però, clar, a partir d'això tampoc podem dir que a Gandia parlen... parlen es, Sí, popularment diem que parlen espitjat, no? referint-nos a això, però no comparteixen totes les característiques que té el, el, dialecte del centre del País Valencià. Per exemple, diuen vaca i fan la, la distinció entre la V i la B, que seria una vaca el que dirien el, a la zona de València o del voltant. Aní i torní no ho diuen a Gandia. Pareix que al principi de segle deien anell torner, va dir al cobert que va fer entrevistes en 1920, però això no hi ha ningú ja que, que ho diga. I, I això, i alhora Gandia té també unes característiques pròpies més enllà, perquè clar, sempre ens quedem en això que és la més visible de Gandia, no? però mentre que a la resta de la Safor, la pedra que hi ha a l'entrada d'una casa és el portal, a Gandia és el banc mentre que a la resta de la Safor normalment el, hi ha un, un ocell de corral que, que ens el mengem, que l'anomenem un polit, a Gandia és un titot. O mentre que a la resta de la Safor s'anomena un renoc, allò que en castellà diuen sapo, i que molta gent jove diu sapo avui també actualment, allà és un sapoviri, que és un sapo, que és la parla valenciana, però que tira viri, que és el verí que se suposa que que llancen els, els renocs, no? Mm. És a dir que tenen també tota una sèrie de característiques pròpies més enllà de de la pronunciació, per exemple, de Josep, que és la més evident. Sí, així és. Eh, per tant, tornant al tema de de la Baedigna, eh tu comentes parlant de, de les influències externes, no, del territori pròpiament definit eh territorialment de la de la vaidigna. eh en aquest... cas de, Comenté, eh, comentes tu en la teua tesi eh, que tenen eh, part de la seva particularitat eh, tenen aquests mallorquinismes que són propis del territori de la Vall Digna. Això és un, un, és un cas eh, bonic dins de, dins de la meva investigació, podríem dir, no? perquè és és el, el fet de constatar com el, el parlar, és un, és, el que vaig dir és una, és una evidència i, i ja ho hem comentat, el parlar actual és el producte de tota una sèrie de, de factors geogràfics, que comentàvem, rius, muntanyes, margals, etc, històrics, de repoblació. Així al segle XIII venen catalans i aragonesos, i amb ells porten la llengua i aragonesismes. No? Eh, al segle XVII s'expulsen els moriscos i ha de vindre gent eh, a repoblar els pobles, que la major part dels pobles de la Sabor queden completament despoblats i sobretot venen valencians, però també venen mallorquins, eivissencs, genovesos, alguns castellans, i el cas dels mallorquins és que, clar, arriben a ser fins i tot el 50% de la població pobles com Xeraco, com Xeresa, com Miramar, com Guardamar, són molt importants a Daimús, a Piles, a la Valldigna, a un grapat de, de pobles, fins i tot a Gandia, Oliva, Gandia i Oliva no, tanta, tanta, no haurien tingut tanta repercussió perquè ja n'hi havien cristians vells, no? Però no és el mateix que un poble que queda completament despoblat i on una part molt important de la població són mallorquins i eivissencs. I, clar, això presenta també continuïtat en la Marina, on, alta i, i, i baixa, la Marina en general, on també eren molt, molt importants i es coneix que van influir. Què sé jo, eh, les pronunciacions com em diuen, en compte de com em diuen, aquestes vacil·lacions entre as i es àtones, Andragó, Andregó, Caragol, Caragol, encara, encara, enguany, enguany, un grapat de paraules que confonen aquestes dues pronunciacions, el resultat de la confusió entre unes persones que deien pare i unes persones que diem pare. Al final, distingim les as i les es àtones, com fem el conjunt de valencians, però en un grapat de paraules eh, es produeix aquesta confusió i ha quedat eh, fixada. Ah. Eh, per a donar força a tota aquesta tesi teua, tan interessant eh, el parlar de la, de la Safor, eh, eh, Parlem de la metodologia. Eh, tu vas eh, és, va una sèrie d'enquestes eh, gravades, eh, totes les, les respostes, eh, però em crida l'atenció eh, que va ser a gent amb una edat, bueno, va realitzar entre el 2008 i el 2015, aquestes eh, entrevistes, però buscava gent que preferiblement haver nascut abans del 1940. Uh -huh. Comentas un poc com va ser la metodologia que va seguir. Ah, això és, és, un, és un treball de formigueta, clar, és, un, sí. és una tesi, és un, és un estudi eh, llarg. L'estudi en realitat va començar abans de 2007, però les entrevistes van durar aquests anys, de 2007-2008 a 2015. El que feia era buscar persones de cada poble que havien de buscar eh, informants, que eren persones preferiblement nascudes abans de 1940, que hagueren viscut tota la vida en el poble, si era possible que els seus pares i iaios foren del poble, que la seva parella fora del poble, que no tinguera estudis, i si entenia que no foren estudis superiors i que no fos una persona que tingués molta tirada a la, a la lectura, especialment de valencià, que no hagués llegit del poble en períodes llargs... És a dir, és un, és un perfil per, per garantir que siguin representants del parlar local i que tinguin la mínima influència... Gent pura, en aquest sentit, no? Sí, podríem, sí. podríem, podríem dir-ho així, que, que tinguin la mínima influència, d'una banda, de l'estàndard valencià, d'una altra banda, del, del castellà o d'altres llengües, i d'una altra banda, dels parlars de pobles veïns en cada poble s'han entrevistat unes quantes persones amb això amb aquest perfil, no ho sé, la mitjana pot ser que siguin 7 o 8 persones per poble, i si hi havia algú que no acaba de complir el perfil, es comprovava amb una altra persona que, que tinguera un perfil més adequat les, les, respostes que havia donat aquesta persona. Clar, al final tot això es posa en graelles, es mapifica, i quan ho veus en el mapa és quan veus que, que realment el resultat que tens trellat, perquè veus mapes per exemple bicolors on hi ha una meitat de la safor que diu una forma i l'altra meitat que diu una altra forma pebre i pebrera per exemple eh, no ho sé N'hi ha, ha moltes varietats. Eh, estem parlant ja, estem en la recta final d'esta xerreta, Joan, eh, es podia donar per a, per a molt i sobretot en la tesi, eh, que és molt, molt atractiva, eh, fas tres diferents tables amb exemples de, de com és la, la, el parlar de les diferents zones de la nostra, de la nostra comarca, però tesi publicada en el 2000, defensada, publicada en el 2016, però tres anys abans tu ja vas publicar una, un llibre el valencià de la Valldigna, i en el subtítol eh, pues es mostra, no?, aquesta varietat. Bufa, bomba, roja, monja. Uh -huh. Això perquè parlem de la Valldigna, uh -huh. perquè ja si ens este obrim el territori podem parlar de eh, Borles i, i més, no? Esclafites, a, uh -huh. a Vilallonga... Clar, és, és... Bufa, bomba, roja i monja eren els quatre noms que, que s'utilitzaven als cinc pobles de la, de la Valldigna, sí. perquè incluïa també el, el Pla de Corrals. Era un poc una paraula simbòlica amb la qual doncs, això representava en la, por, en la portada. Després, eh, són, són, són les, les més visibles, però clar, ahir podríem furar més encara, perquè després la, les roses que s'utilitzen per a fer això serien borleres o esclafitoneres o, o mongeres, i les que no esclafixen són els flares o són els vuelos o són els... És a dir, és, és, és tota una, una variació que, que, que no s'acaba mai, anava a dir, no, això és mentida, que sí que s'acaba, no? però que mostra aquesta riquesa i aquesta originalitat del, del parlar local. Eh, tu acabes de dir aquesta riquesa, estem parlant del llenguatge, del, i sobretot, ja no el llenguatge, el llenguatge té les seues normes, però el parlar eh, està viu. Eh, eh, podem acabar amb aquesta idea de que el parlar evoluciona a més context històric, territorial, són tants elements, factors que influeixen en, en la parla eh, que això està contínuament eh, viu. Vull dir que tal vegada aquesta tesi teua, des d'uns anys, podria tindre una reedició ampliada perfectament. Clar, i sé, jo estudiant només el parlar de la gent anciana, però s'hauria pogut estudiar també el de la gent de la nostra edat o el de la Clar. gent, fins i tot, fins i tot jove, no? però sempre ens fixem en primer lloc en la, en la generació de més edat perquè té una, una fase eh, doncs que, que en primer lloc s'acaba perquè les persones anem morint uns i, i van deixant de uns altres, no? Sí. Però en aquest cas, a més, és, és un, un parlar d'una gran riquesa i, i és posar en, en valor aquest patrimoni, perquè és, és un patrimoni. El, el parlar eletat en cada poble, el parlar col·loquial, no? és, és una, una evolució irrepetible que es produeix en cada, en cada poble i que cal conèixer, cal estimar, cal respectar. Eh, I després està la variant estàndard, que és la que estudiem a l'escola i amb la qual eh, a vegades no coincideixen aquestes formes, però més enllà del, del factor correcte i incorrecte, -sí el que es tracta és de, de, de saber quan fer servir una i quan fer servir l'altra. És a dir, que hi hagi una variant estàndard no vol dir que tot això no tinga el, el seu valor, que s'hagi de conèixer, que s'hagi de continuar transmetent, que s'hagi de respectar i que ho valorem com el que és, que és un, un patrimoni irrepetible. Ah, ja, no. Així és, eh, eh, n'ha dit precisament eh, que en definitiva estem parlant de, de patrimoni, patrimoni viu i en totes les en, en lletres majúscules com és el, el parlar. Eh, bueno, eh, anem a tancar ja, anem a recordar jo fer referència a aquest llibre publicat en el 2013 El, el Valencià de la Vall la tesi també publicada es pot adquirir? És... De moment està només penjada al repositori de la Universitat d'Alacant perquè les, totes les tesis, més la d'un expresident de la Generalitat valenciana, no sé quin era, són públiques i estan penjades en els repositoris de les universitats. I algun dia jo em comprometo a publicar-la, però encara no, encara no he tingut el temps de, de tornar-li a clavar cullerada. Perfecte. Eh, Joan Genier, moltíssimes gràcies. Eh, a vosaltres. Eh, gràcies per visitar-nos, eh, per acostar-nos al teu treball, ese parlar nostre, el parlar de la Safor, tan ric i, i perfectament eh, pues, eh, que pot conviure uns amb els altres i, i, i aprenem és aquí en el mateix territori comarcal. Moltes gràcies. Així és, moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, el parlar de la safor interessant, que sí, doncs bé, és que ens agrada saber, no? Eh, ja no només per comparar, sinó per saber com, com quines són les particularitats, diferències a l'hora de parlar en el nostre mateix territori de la comarca de la safor. Posem el punt final. Gràcies per acompanyar-nos. Ja saben que també eh, poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Posem el punt final des de l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia i tornem. Fins al pròxim programa.